permís a Lluís, que ja ha fet alguna mena d'intervenció final, que ens agradaria doncs, la intenció que nosaltres tenim també la pogués compartir. La intenció d'aquesta jornada és una jornada reivindicativa, és a dir, sí que és veritat que hem anat treballant, hem anat fent, però pensem que ha arribat el moment doncs, que ens posem doncs, a ser beligerants, a cridar i a reivindicar i a demanar. Llavors, aquesta jornada té aquesta intenció i la intenció és que aquesta lluita no solament la portem nosaltres, sinó que la puguem compartir, perquè ja ho sabeu i en el nostre cap és molt clar que les lluites compartides tenen millor sortida que no aquelles que es poden fer solament des de una mirada o d'un col·lectiu concret i determinat. Per tant, doncs, aquesta és la darrera part d'aquesta jornada que volem compartir amb vosaltres aquesta reivindicació, aquesta lluita que demanem que no solament sigui una lluita social, sinó que també sigui una lluita doncs, de cada persona amb el seu lloc de treball, amb el seu lloc d'espai, doncs, perquè doncs, això pugui d'alguna manera treballar perquè educadors i educadores socials poguessin estar a dintre dels centres educatius. Aleshores, doncs bé, aquesta tercera part, com us deia, se centra en les funcions de l'educador o educadora social doncs, en escoles i instituts. Bueno, us he comentat abans que el CESC fa quasi com un any ja va treure un document, el vam presentar i el podeu trobar tant està a la pàgina doncs, de la web del CESC com em sembla que amb el butlletí que és aquí fora doncs ja el teniu. Veureu doncs, que amb aquest document el que es fa és doncs, parlar precisament d'aquesta necessitat que té l'educació, no solament les escoles, sinó que té l'educació, que hi hagi mirades doncs, ben bé transversals doncs, per entendre aquesta educació doncs, com la suma i la interrelació de diferents maneres d'entendre doncs, per què ha de servir l'educació. Llavors, en aquest cas, pensem que aquesta mirada de l'educadora social amb totes les competències que porta la seva professionalitat són les que, d'alguna manera, poden ajudar. Que són necessitats que, a més, poden sortir de l'escola, però és que són necessitats que són de la pròpia, també, educació. Aquí, abans doncs, de nosaltres, hem plantejat ja una taula rodona, i ja, doncs, després doncs, ja us comentaré doncs, com la portarem a terme, però abans, el que hem volgut fer és posar un petit vídeo on el que es fa és doncs, que hi ha tot de persones dels diferents àmbits on l'educadora social pot intervenir dintre del centre escolar que ens indiquen les funcions que pot doncs, desenvolupar amb l'educadora o l'educador doncs, de cara al seu àmbit, és a dir, des de la comunitat, des del centre escolar, des de l'alumnat, el professorat i les famílies. Llavors, és un petit, doncs, això, la primera tastet d'aquestes funcions i que ara que